Bulegoko atean hartu du Masek Oriol Junqueras, ordubeteko bilera, sintonia bai, baina akordiorik ez. Hauteskundeak eskatu dizkio, zerrenda bateraturik ez ordea. Si hem de fer un viatge, l'important és que ens posem d'acord a on anem, per quin camí anem i quan hi anem. Molt més que qui condueix el cotxe, qui va en el seient del copilot. CUPek ere eskaera bera. Unes eleccions anticipades per obrir un procés constituent i avançar cap a la República Catalana. Iniziatibak ordea ez du hauteskunderik nahi. Les eleccions no poden ser la drecera per guanyar la consulta. Ezta sozialistek ere, bilera hauetan protagonista berriak. Legegintzaldia bukatzen laguntzeko prest daude. Centrar l'acció de govern amb 4 grans objectius de país. El primer és el rellançament de l'economia i la creació de llocs de treball. El segon és la protecció de l'estat del benestar. El tercer és la regeneració de la política i el quart, trobar un nou acord amb la resta d'Espanya que ens permeti votar. Bileretan azkenak, Unio eta Konvergentzia oraingoan bakoitza bere aldetik. Alderdi guztiekin bildu ondoren, Artur Masek bere bide horri berria prestatuko du, azaroaren 24an aurkeztuko du ekitaldi handi batean.